Vinga, que agafem nosaltres ara l'agenda 2030, l'agenda de les Nacions Unides. Comencem a repassar els objectius de desenvolupament sostenible, els ODS, que cada dia tenen presència a un programa com aquest, Carrer Major, i que es marquen una data al calendari, que és l'any 2030. Aturem-nos als estudis de la nova ràdio de Reus. Allí tenim el nostre company Aleix Pérez. Aleix, bona tarda, bon dimarts. Molt bona tarda, Eduard. Com estàs? Molt bé, escolta. Demà ens veiem, sí. Però ara no és moment de parlar de Sant Pere i de la festa major dels reusencs i reusenques. Com dèiem, ara és moment d'agafar l'agenda 2030 de les Nacions Unides. Tu diràs, a veure, què expliquem avui? Bé, doncs avui toca parlar d'una d'aquestes iniciatives global, perquè també té un gran impacte local. Així doncs, aprofundirem sobre els tractats de lliure comerç i també el seu impacte aquí al Camp de Tarragona. Entre dintre de l'ODS número 12, dedicat a la producció responsable, i també el número 17, que busca aquestes aliances per aconseguir objectius. Ens acompanya per parlar-ne des dels estudis de Radio Ciutat de Tarragona, Salvador Balcells, membre de l'ONG Entre Pobles. Molt bona tarda. Bona tarda. Primer de tot, i perquè la gent es posi to i s'ubiqui, què són aquests tractats de lliure comerç? Com sorgeixen? Bueno, aquests tractats de lliure comerç, en el cas de la Unió Europea, són uns tractats que es negocien directament des de la Comissió Europea, que són els tècnics, que són els que estableixen les línies de negociació i els països, país o països preferencials per establir aquests tractats de lliure comerç, basat sempre en un intercanvi comercial i, per suposat, amb els interessos que tenim nosaltres, la Unió Europea, per la nostra producció, per la nostra economia, i possiblement algunes vegades sense valorar massa a les persones que els afecten. Ja vam tenir una experiència amb el TTIP, que després no es va concloure, amb els Estats Units, amb el fet amb el Canadà i el TISA. Són de llarga durada perquè les negociacions són molt complexes i ara estem davant de la consolidació després de 20 anys de signar un tractat de lliure comerç amb Mercosur, no? Aquest tractat portava 20 anys negociant-se, el 2019 es tenia que haver signat, però com que Brasil estava Bolsonaro amb una política devastadora, anticlimàtica, en la que no tenia cap dubte de deforestar l'Amazonia en favor de qualsevol tipus de mineria i en favor dels latifundistes que controlen la terra, la Unió Europea va frenar les negociacions d'aquest tractat, que ara s'estan reactivant una altra vegada. Per qui no sàpiga el que és el Mercosur, és el Mercado Común del Sur, que es va fundar el 1991, i els països que en formen part són Brasil, Argentina, Uruguai i Paraguai. Posteriorment s'hi va afegir Venezuela, però ara està suspesa. Bolívia està en un procés d'adhesió i després hi ha tots els països perifèrics, igual que Xile, que Perú, que Guayana, que Surinam, que Colòmbia, que també tenen en demanar la seva adhesió amb aquest tractat de lliure comerç. La Unió Europea, sí, sí, diguem. No, que tots aquests països i tot aquest organigrama polític també, que també té un component molt important polític també, quin impacte pot arribar a tenir a l'hora de consumir o a l'hora que es tingui accés a cert tipus de productes aquí a casa nostra? Bueno, en primer lloc, aquest és un tractat que s'està intentant signar amb una orientació clara, que és el subministrament de les matèries primeres que necessitem nosaltres per mantenir el nostre procés de creixement econòmic. Estem parlant de matèries primeres importantíssimes de cara al futur de l'eficiència energètica, com és el triangle del liti que hi ha entre Bolívia, Argentina, no?, i Xile, important per a les bateries i per a la suposada electrificació. Després hauríem de parlar dels cereals, també, i d'altres qüestions en què la Unió Europea se'n dona compte que, tot i l'anunci del president Sánchez, ara que assolirà la presidència de la Unió Europea, d'aquest procés de reindustrialització d'Europa per no dependre de subministradors exteriors, no dependrem de subministradors exteriors de productes elaborats, però sí necessitem les matèries primeres. I aquest és un dels sentits d'aquest tractat, no? Per tant, estem parlant d'això, que potser a vegades tenim una visió molt, molt, molt limitada en aquest aspecte i que sí que necessitem moltes més matèries primeres de les que pensem que necessitem com a societat. Necessitem moltíssimes i, malauradament, nosaltres no en som productors de pràcticament cap de les matèries primeres. Hi ha un altre element que també voldria destacar, que aquest intent
aterrar Europa a Sud-amèrica, perquè realment és un intent d'aterrar Europa a Sud-amèrica, també forma part d'aquesta estratègia geopolítica, perquè Xina cada vegada està tenint més ascendència a Llatinoamèrica. Tenir ascendència vol dir accedir a aquestes matèries primeres que nosaltres li estem posant en disputa, no? Llavors, clar, aquí juga la geopolítica, juga l'economia i juguen moltes estratègies per aconseguir uns objectius clars. Per tant, com podem arribar a trobar o generar un equilibri d'obtenir o aconseguir les matèries primes necessàries per mantenir el nostre estil de vida? O potser hem de reconcebre inclús la nostra vida sense aquestes matèries primeres? Jo crec que cada vegada surten més veus. El que passa és que el xoc és molt complex, no? Perquè estem davant d'un model socioeconòmic de lliure mercat i un model socioeconòmic capitalista que revertir aquesta situació és molt difícil. I els primers que no estem disposats a revertir-la som nosaltres. Ens il·lusionem amb les noves tecnologies, ens il·lusionem amb les eficiències energètiques, però possiblement no som conscients de que ja no podem viure el ritme que hem viscut perquè continuem parlant d'unes matèries primeres, no? El que sempre s'ha estat explicant. Estem parlant de créixer infinitament en un planeta que de recursos és finit. I és molt difícil, no? Però... I estem parlant també que té conseqüències això en els països dels quals es sostreuen aquestes matèries primeres. Són fons d'especulació. Sí, són fons d'especulació i després una de les qüestions que no se'n parla massa d'aquest tractat de lliure comerç és l'accés a unes matèries del sector primari, a uns productes com és els cereals, no? Per exemple, l'Argentina és un país que pot donar alimentar 300 milions de persones i en canvi hi ha gent que s'està morint de gana. Nosaltres no tindrem ni un dubte en que arribin els cereals d'Argentina perquè els necessitem per alimentar la nostra cabanya ganadera i per després exportar, en el cas de Catalunya, tocinos, en el cas d'Aragó també aviram. És a dir, són aquests desequilibres en què l'economia va per un costat i la macroeconomia per l'altre i les persones es van quedant excloses i patint les conseqüències d'aquest model socioeconòmic. Senyor Balcells, en quin moment això comença a accentuar-se? Quan hi ha un punt d'inflexió? Perquè tinc la sensació que els nostres avis, o els nostres besavis, aquest problema no el vivien o potser no n'eren tan conscients. I al final, el món globalitzat en què vivim ens ha portat en un punt que no sé jo si arriba i fins i tot un retorn. Sí, clar, hi ha un element que ja tothom ha denunciat, que és aquesta globalització injusta, no? Ens hem globalitzat d'una manera injusta i injusta socialment en el moment en què les economies potents, els països del nord, estan en un creixement econòmic continu que per poder-lo mantenir es veuen obligats. Ja ho van viure a l'època del colonialisme, però era d'una manera més apaivagada. Però ara, clar, aquesta necessitat de... Fins i tot la mateixa societat del benestar, que teòricament va estar molt bé, però aquesta societat del benestar està basada en que les nostres alegries són les seves penes i les nostres rialles són les seves llàgrimes, amb un desajust provocat precisament pel que comentàvem abans, per aquesta necessitat, subordinats al producte interior brut, al creixement i, sobretot, ho hem de reconèixer, amb l'avarícia de les grans transnacionals que l'únic que busquen és un benefici. Ara que s'han donat els resultats a nivell de l'estat espanyol de les empreses del primer trimestre, un queda esgarrifat dels beneficis que s'estan generant. I s'estan generant precisament a costa d'aquest desequilibri i d'aquest patiment de les persones d'allà i cada vegada també més de les d'aquí, perquè aquí també ens estem quedant despenjats. Una cosa és la macroeconomia de la que el Pedro Sánchez treu tant de pit i l'altra és la realitat que tenim treballadors pobres, persones que estan incorporades al mercat laboral amb un contracte regulat i no poden arribar a final de mes i han d'anar a Càritas o han d'anar a la Creu Roja per poder menjar durant la setmana. I quina és la clau per reconduir aquesta situació? Si és que hi ha una clau per poder-la reconduir o per poder equilibrar aquesta balança? Ens hem de posar a produir gra, que no haguem de dependre, per exemple, doncs, de l'Argentina o del graner d'Europa, que hem parlat moltíssim els últims mesos, fruit de la invasió russa. És evident que hauríem de canviar tot aquest model socioeconòmic, però haurem de ser conscients de les enormes dificultats, que no hi ha cap solució fàcil
i que els primers responsables d'aquest hem de ser nosaltres, hem de canviar uns hàbits de vida. Encara així, el repte no és gens fàcil, no hi ha una fórmula màgica. És a dir, mira, portem ja un munt d'anys i ja es va parlar del creixement, ningú en va fer cas. Han parlat de la peixada ecològica, s'ha parlat dels límits del creixement, fins i tot se parla de la mentida del creixement sostenible. Si és creixement, no serà sostenible. Llavors, clar, s'han d'articular uns canvis tan importants que és molt complicat. Si no canviem la manera de viure, si no aprenem a viure d'una altra manera, és molt difícil que puguem parar això, no? I cada vegada aquest model socioeconòmic, l'únic que estem veient és que el món augmenta en població i l'únic que aconseguim és que cada vegada hi hagi més persones excloses. Llavors, considera que parlem molt i actuem poc? Parlem molt i actuem poc, efectivament. Parlem molt i actuem poc i els nostres responsables, és a dir, un dels grans problemes que tenim és que bona part dels nostres responsables polítics estan subordinats a l'economia. És a dir, per més que ens doni la sensació de que a les Corts s'aproven lleis, efectivament, les aproven els diputats i les aprova el partit del govern, efectivament. Però l'inductor de la majoria d'aquestes lleis no són els propis polítics, sinó que estan induïts, i avui en dia ho podem veure, ja no només amb les transnacionals, amb els fons d'inversió, la influència que poden arribar a tenir aquests fons d'inversió, que compren, que venen empreses. Clar, amb la campanya electoral se tornarà a debatre tant tota la qüestió de l'habitatge, tu te'n dones compte que bona part de l'habitatge està en mans d'uns fons inversors que controlen, que especulen, que... I llavors això és molt complicat. La nostra classe política, avui per avui, alguna vegada amb bones intencions, té moltes limitacions per prendre decisions per un sistema en el que l'economia, malauradament, té la força. Important tot això. De fet, ahir en parlàvem, aquí en aquest programa, amb el doctor Sergio Nasarri, membre de la Càtedra d'Habitatge la Universitat Rovira i Virgili. Val molt la pena recuperar aquesta entrevista que tenim penjada a les nostres xarxes socials. I, sobretot, ara que s'acosta una nova contesa electoral el 23 de juliol, ser conscients també de quina és la papereta que dipositem a les urnes, perquè hi ha discursos i discursos, i n'hi ha d'aquests que encara fan desequilibrar més la balança, tal com ens explicava el senyor Balcells. Li agraeixo moltíssim que hagi compartit aquests minutets amb nosaltres, que cada dia precisament el que intentem és contribuir a avançar en la consecució d'aquests objectius de desenvolupament sostenible. Avui, buscant aliances per aconseguir els objectius i alhora promovent aquesta producció responsable. Gràcies, senyor Balcells. Gràcies a vosaltres. Adeu. Que vagi molt bé. I gràcies també a l'Aleix Pérez, el nostre company de la Nova Ràdio. Aleix, fes bondat. Demà ens retrobem. Demà. De 4 a 7 a la plaça Mercadal de Reus per viure en primera persona aquesta festa major de Sant Pere. En primera fila. Que vagi molt bé. A reveure. Fins demà.